L'editorial algemesinenca Andana ha presentat el seu últim treball. El llibre El meu nom no és Sirina va ser presentat pel seu autor Xavier Aliaga a la llibreria Samaruc. La llibreria Samaruc d'Algemesí va acollir la presentació de l'última novel·la de Xavier Aliaga, El meu nom no és Sirina, publicada per l'editorial de la ciutat Andana Edicions. El meu nom no és Sirina és una novel·la iniciàtica dedicada especialment a un públic jove. El seu argument està relacionat amb l'escriptura, la lectura i la literatura en general. És un llibre iniciàtic sobre joves que els agrada la literatura, que volen escriure, és el tema del personatge principal, i de joves als quals s'uneix això i d'això sorgeix una cosa que va més enllà de l'amistat. També és vehiculat a través d'un llibre que és Anna Karenina, un poc, i aquest és l'arranc, que a més uneix un jove valencià i una jove russa, i a partir d'ahir juguem en moltes coses. Juguem en les històries que escriu Néstor, que és el protagonista, juguem en la història d'Irina, que té un component misteriós, perquè ha vingut de Rússia, però no se sap exactament el seu passat, juguem en diverses capes i en diverses històries posades dintre de les històries, en canvis d'estil, i arribem al final a una conclusió de la novel·la que jo crec que interessarà i que trobaran també sorprenent. Amb este llibre, l'autor intenta transmetre als seus lectors l'inquietud de la lectura i l'escriptura. Esta novel·la està dirigida principalment a un públic juvenil. No obstant, el propi autor assenyala que els lectors de qualsevol edat poden gaudir i sentir-se identificats amb esta novel·la. Jo crec que la idea era fer un... Jo escric coses que m'agraden. No me podria involucrar en un projecte en el que escriviera una cosa en la que no me sentiré identificat o que no... I jo crec que per els personatges, per la temàtica, sí que està dirigit a un públic juvenil, però jo crec que els lectors meus de les altres novel·les jo crec que se poden sentir identificats. I de fet ja les primeres respostes d'això són positives. És un llibre que jo crec que pot llegir qualsevol tipus de públic i tal. Sí que és de veres que l'objectiu i la intenció és que li agrada als joves, que descobrisquen coses a través d'això, que donar-los la pulsió d'escriure, la pulsió de llegir, i un poc és això és el que me faria il·lusió. Però vaja, que qualsevol tipus de públic pot llegir-la i crec que trobarà elements que li satisfaran. Esta novel·la surt de l'encàrrec que l'editorial Andana fa a l'escriptor. El meu nom no és Sirina conta la història de Néstor, un jove estudiant de batxillerat aficionat a l'escriptura. Amb l'aparició d'Irina, una jove d'origen rus, comença una intensa relació plena de complicitats literàries, secrets i mitges veritats. Va ser una proposta d'Andana, que és l'editorial radicada al Algemesí, de Ricard Peris, del seu editor. Vam mirar la possibilitat de fer una novel·la juvenil. Jo tenia les meves prevencions, perquè no és el meu terreny, però la veritat és que quan crec que he avançat i quan inici millor les coses és quan m'ha plantejat reptes que tenien densitat, que eren difícils. I encara que l'arranc ha costat i que costava trobar el to i que no era fàcil, conforme ha evolucionat el projecte i l'escriptura, jo crec que m'he trobat més còmode, més a gust, i la veritat és que cap a la part final de l'escriptura i de fer la conclusió del projecte, la veritat és que ha sigut una experiència magnífica. Xavier Aliaga és periodista i escriptor valencià. A la seva bibliografia podem trobar la novel·la Si no ho dic, rebente, amb la que va guanyar la 7ª edició del Premi de Narrativa Vila de Lloseta. Al 2008 va guanyar el Premi Andròmina de Narrativa amb Els neons de Sodoma, i a 2011 va guanyar el Premi Joanot Martorell de Narrativa a Gandia, en la seva novel·la Vides desafinades.